A Son Moix, avui també ha arribat el fred, així que els jugadors han sortit a entrenar ben equipats. La qüestió és no quedar gelats ara que els toca rebre el Depor. Rival d'entitat que de ben segur posarà les coses ben difícils. Han vist de tot, no han faltat els guants ni tampoc les gorres. Cadascú ha decidit com fer front a les baixes temperatures. Alguns anaven tan tapats que fins i tot ha costat posar-los nom i llinatge. D'altres, com Ariray Cabrera, han decidit deixar els pantalons curts al vestidor. Millor, deu pensar, no agafar cap refredat. L'altra imatge del dia és aquesta, la conversa entre el tècnic Vicente Moreno i el director esportiu Javi Recio. Símptoma que en ple mes de gener el mercat de fitxatges, ara sí, va agafant temperatura. Veurem si ben aviat arriben els primers reforços. Ara sí, arriba l'hora de posar-se a fer feina. Només falten 2 dies per al partit i a Son Moix tothom sap que s'ha de guanyar per no perdre de vista les posicions de dalt. Per això, però, faran falta gols. Moreno ha demostrat que manté la punteria intacta. Veurem si dissabte també li tenen els jugadors. Aquí, al seu estadi, volen sumar la primera victòria del 2019.